dies doncs, ja ens esperava, no? Avui era a la tarda per les disponibilitats dels convidats d'avui i continuem amb aquest Lectures en Ruta versió confinada. Ja serà la tercera sessió. Dilluns vam estar a la cambra pròpia de la Gemma Ruiz, que ens explicava com preparava aquest Sant Jordi tan atípic, tant sense parades i sense anar darrere de l'encarregat de premsa, de la moto de l'encarregat de premsa Rambla amunt i Rambla avall, no? Ahir vam parlar amb el David Guzmán i la Míriam Cano de periodisme de llibres, no? I com, en el fons, estan continuant fent el que ja feien, és a dir, recomanar llibres, posar-los en context i fer els seus programes de prescripció des de casa, i el David fa servir el Zoom, com estem fent servir nosaltres, doncs per fer les seves tertúlies i els seus programes temàtics i després els enregistra i els passen per Catalunya Ràdio. I avui parlarem de llibreries i de com ens ha afectat el coronavirus en aquest Sant Jordi, no? En parlarem llargament, però també una mica, aviam si tenim temps de parlar de l'ofici de la llibretera, no? I del llibreter, que, doncs, no sé, és un ofici que no volem perdre. De fet, totes aquestes campanyes que estem iniciant aquests dies van en la línia de els llibres es compren a les llibreries i no en altres bandes o altres plataformes. En discutirem amb els convidats d'avui. Els convidats d'avui possiblement els coneixeu, però si no, faig les presentacions. La llibretera del debat d'avui és la Fe Fernández. Ella és la llibretera de l'Expulsada de les Franqueses del Vallès. A les Franqueses del Vallès, perquè us en feu una idea, és un poble a prop de Barcelona, però relativament lluny, i sobretot és un poble com amb diversos nuclis, no? Vull dir que no ens hem d'imaginar Vic o no ens hem d'imaginar la Garriga on tothom està allà junts, sinó que el mèrit és multiplicat. Ja fa 13 anys que funciona l'Expulsada i articulant una comunitat com poques. De fet, jo quan parlem de llibreries sempre poso l'exemple de l'Expulsada, aquells clubs de lectures. És una llibreria que té no un club de lectures, sinó diversos i, diguéssim, estratificats per edats, de manera que els joves és com una mena de com un club esportiu que tu vas passant d'equip en equip, no? I suposo que en els clubs de lectura de l'Expulsada, doncs primer ets infantil, després saltes al juvenil i al final als adults, no? Però, per tant, doncs és una llibreria en la que sempre hi passen coses i és un model d'èxit, no? I amb la Fe discutirem o parlarem amb el Bernat Puigtovella. El Bernat Puigtovella és l'editor de Núvol, però és molt més que això el Bernat. El Bernat és novel·lista, és traductor, tant de novel·la com de teatre, i ha estat editor també, va estar molts anys a Grup 62, a Empúries, no? De manera que coneix molt l'ecosistema dels llibres en català, no? I a més, el Bernat va crear Núvol, que també va ser una d'aquestes iniciatives com Suïcides, el 2012. Ningú sabia si funcionaria o no aquest diari digital en català, de cultura, i ara ja és una referència, no? Està consolidat i ens parlarà d'aquest i d'altres projectes una mica suïcides relacionats amb el món del llibre i la distribució. Si us sembla, jo començaria parlant del Sant Jordi confinat, del Sant Jordi d'aquest any, i també de com s'afronta la feina a les llibreries amb aquesta situació tan excepcional. Estàs treballant, no estàs treballant, Fe? Com estan anant aquests dies? Bé, bona tarda a tothom i gràcies per ser aquí en aquesta hora, en aquesta tarda grisosa i que tothom voldria estar al sofà. Estem treballant d'una manera que no ens hauríem pogut imaginar mai. Jo ahir gravava un vídeo, deia, no? Estic a casa mirant com plou per la finestra i no estic preocupada per si demà podré posar la parada o no, perquè no la posaré, o sigui que no val la pena, no? Clar, el confinament ha anat evolucionant i la feina a la llibreria també, així com al principi, com que anàvem amb aquella incertesa que encara hi és, però que no sabíem quan tornaríem, quan no podríem tornar i així, tothom va fer com un acte de constricció cap a casa i ara te'n dones compte que la gent cada cop necessita més. Una, perquè els que són lectors i tenen temps i poden llegir, el teletreball i les famílies diverses els hi permeten, se'ls comencen a acabar les existències i per tant tenen una necessitat de llibres nous o de voler llegir. I després, gent, sobretot amb nens a casa, que ha descobert que els llibres són imprescindibles per transitar durant aquest confinament, perquè arriba un moment que fins i tot els nens s'aturen de pantalles, no en volen i reclamen altres coses. Per tant, estar en un poble et permet potser treballar alguns dies a porta tancada i permetre preparar comandes i que la gent vingui. I el que estic fent ara també aquests dies és una mica, ho deia abans, com de l'Helena Francis, perquè rebo un munt de correus que em demanen. Voldria regalar això al meu marit, a la meva parella, al meu fill, al meu nebot, al meu net, tal, té tanta edat, li agrada això, li agrada allò,
i entre tots acabem fent com una comanda perquè després això es traslladi o a Libelista o a llibreries obertes per ser recollida o perquè els hi porten a casa, etc. No? Però estem fent una mica com de prescriptors, que és el que fem nosaltres habitualment, però esclar, a través del mail i a través d'això, sense tenir l'estoc, sense poder passejar per la llibreria i anar veient aquells llibres que quan el veus dius, aquest seria ideal per aquesta persona. Vull dir que és difícil, és dificultós, perquè més estàs a casa, estàs fent de mestre, en el meu cas també, perquè algú de moltes coses, no? Llavors és difícil. Però bé, forma part de l'ofici i aquí estem. No et sentim, Albert. No et sentim, Albert. El micro. Perdoneu, que l'he bloquejat per sorolls casolans, també. Doncs explicaves que els estocs de Sant Jordi no han arribat i que, per tant, les novetats aquestes ja arribaran, si la gent les compra per llibreries obertes, després en parlarem, ja se'ls trobaran, no? Però, per tant, es tracta de fer un Sant Jordi una mica de resistència, no? De resistència, de... Sí, perquè en el meu cas, que cada llibreria és un món, però en el meu cas no havia començat a rebre les comandes encara, vull dir que es van haver d'aturar, no van entrar, algunes estaven fetes i processades però no m'havien arribat a llibreria i, per tant, tot el que estic fent ara és això, un Sant Jordi de resistència, que d'altra banda hi ha un punt que a mi m'està agradant perquè puc fer molt bé el meu ofici i recomanar i prescriure sense la pressió mediàtica del que un mes abans ja t'està anunciant de quin serà el més venut, del que et quedaràs sense, del que no et quedaràs sense. És a dir, que com que no hi ha aquesta pressió i la gent aquesta que és esporàdica, que només compra un llibre a l'any o que regala un llibre que és per Sant Jordi, no té tota aquesta càrrega i, per tant, es deixa orientar molt més també per tu i, per tant, sempre és bonic poder buidar el fons i poder anar treballant. I el que sap greu és que hi ha novetats que sí que te les estimaves molt i que les volies vendre i que estaves esperant Sant Jordi per poder recomanar molt i, clar, algunes ja ens vam quedar sense abans del confinament, alguns llibres, i ara és que no els tenim perquè hi ha distribuïdores tancades. El món del llibre és tan complex i la gent segurament no ho sap i no té per què saber-ho, però és clar, quan molta gent, per exemple, em pregunta vaig fer una comanda a Libelista i dels 4 llibres n'han arribat 2, com pot ser? Doncs perquè cada llibre segurament ve d'un lloc diferent, ve d'un distribuïdor diferent, o sigui, té tota una cadena darrere tan gran i que la gent no coneix, que de cop se sorprèn, no? I aquest és una mica... Potser també ens servirà perquè la gent vegi una mica o conegui una mica, que a vegades quan ens fan un encàrrec i no arriba immediatament no és perquè el llibreter, que a vegades se'ns n'obliden, però no fem la nostra feina, sinó perquè darrere hi ha tota una complexitat que aquests dies potser s'està fent evident. Molt bé. Bernat, en el teu cas, Núvol és un diari digital, per tant, entenc que vosaltres ja vau néixer pensant en aquesta situació, tothom treballa des de casa seva, confinats o no confinats, esteu treballant igual o és així, no és així, com ho noteu? Sí, nosaltres des de que va començar el confinament no hem parat perquè, de fet, la nostra vocació és d'informar de tot el que es viu al país culturalment i encara que no hi hagi teatre o no hi hagi concerts, sí que ens ha agafat el moment en què hi havia moltes novetats de llibres i hem estat preparant una revista que s'ha publicat juntament amb l'Ara aquest cap de setmana, que és una revista de 64 pàgines amb totes les novetats de Sant Jordi i hem continuat fent el suplement literari Faves Tendres, que fem els divendres, i també molts articles d'opinió, és a dir, que realment jo crec que Núvol sempre ha tingut la vocació d'anar més enllà de ser una simple agenda cultural, que això ens semblava que no era suficient per poder dir que és una revista amb prou substància, diguéssim. Hi ha d'haver idees, hi ha d'haver debat, hi ha d'haver articles més de fons, reportatges, i això crec que ens ha salvat, a diferència d'altres digitals que els veig molt parats perquè realment depenen molt del que és l'activitat cultural, altres mitjans que són més d'agenda i que em fan patir perquè veus que això serà una sotragada. En el nostre cas, pràcticament hem augmentat el tràfic un 50% i també hem augmentat el nombre de subscriptors perquè tenim oberta una subscripció perquè la gent pugui accedir a la nostra biblioteca digital, que és com el prèmium que té el fet de ser subscriptor. I ens adonem que el coronavirus ha estat un toc d'alerta per Núvol perquè fins ara ens havíem sostingut molt amb la publicitat, i per tant la publicitat vol dir depèn d'uns anunciants, d'una activitat cultural, etc.
i en canvi ara ens adonem que nosaltres ens hem de deure al lector, no? I hem de pensar què vol el nostre lector i què necessita i què li podem oferir a aquest subscriptor que paga, no? Que paga per ser subscriptor. Ja gairebé tenim 400 i el nostre objectiu és arribar a 1.000 subscriptors dins del 2020 per poder fer sostenible aquest projecte que ha d'estar al servei del lector i no tant pensant en què vol que un suposat anunciant parlis, de què parlis, no? Que parlis d'ells o que et facis una mica ressò de les seves activitats, etc. Per tant, és una mica trobar una nova manera d'entendre la nostra missió, no? I Bernat, tu que domines del sector, estàs en contacte amb molta gent, molts editors, com hem entomat això del coronavirus? És a dir, al principi era allò de, serà una setmana o dues, després vam començar a veure que perillava Sant Jordi, al final crec que la resposta ha estat prou digna, no?, de tot el sector, com s'ha articulat, però quina anàlisi en fas tu de com ha anat i què en podem aprendre, també? Primer, si vols, explica'ns com ha anat en diversos actors, no? Distribuïdores, jo crec que potser estaria bé d'explicar, molts de vosaltres ja ho sabeu perquè sou gent del gremi, però potser alguns no ho saben i val la pena explicar-ho. Com es reparteix el benefici d'un llibre, no? Si un llibre val 10 euros, l'autor que ha escrit aquest llibre normalment es queda un 10%, si té sort, i per tant guanya un euro. Quan aquest llibre de 10 euros es ven, l'autor es queda un euro. El llibreter es queda el 30%, normalment. Algunes llibreries més fortes poden tenir marges més alts, de 35-40, i si ets Amazon fins i tot pots tenir més, 45, però suposem que el llibreter es queda entre el 30 i el 40, no? Llibreries com la Central de Barcelona, que són llibreries molt fortes, doncs poden demanar el 40, però suposo que la Fe, que és una llibreria petita, doncs està sobre el 30-35, depenent també del tracte que tingui un editor o un distribuïdor. El distribuïdor, que és una peça que diguéssim, la xarnera entre l'editor i el llibreter, es pot quedar un 15, un 10, un 20, depenent del que pactin també amb els editors. Llavors els editors es poden quedar el 50, el 40, el 45 i d'aquest marge pensem que han de donar el 10% a l'autor. Per tant, què passa? Aquí el que realment hi pot perdre més diners és l'editor, perquè l'editor pràcticament és el responsable d'administrar aquest 50% del llibre. Llavors, el que hem vist amb motiu de la crisi és que realment els editors han posat tot l'esforç que tenien, tota la capacitat que tenien de comunicar per salvar el llibreter. És a dir, el grup SOM ha impulsat llibreries obertes per poder articular un punt de venda que repartís en tot el teixit llibreter. Després també editorials independents com Coma Negra, com Adesiara, com Fragmenta, han dit no, podeu comprar també a la nostra web i nosaltres donarem el 30% al llibreter que ens digueu. I per tant, per què ho fan? Doncs perquè Coma Negra té un departament de comunicació que coneix tots els mitjans, que pot engegar una corretja de transmissió i que això es faci arribar a la gent. Una llibreria de Gandesa, que de fet em sembla que no n'hi ha cap, però bueno, si hi hagués una llibreria Gandesa, pobre aquesta llibreria com explicaria això als mitjans, com ho podria fer arribar. Per tant, les editorials són les que s'hi juguen més quartos i són les que jo crec que han anat al rescat dels llibreters. Llavors, perquè els llibreters jo crec que hi ha hagut actituds molt diferents, i jo crec que ha faltat un punt d'unitat a l'hora de prendre una actitud, una opció, i que una mica hi ha hagut un campi qui pugui. Jo crec que aquí ha faltat una mica d'autoritat en el gremi de llibreters. Jo crec que no s'han posat potser els mitjans potser és un gremi que no està prou unit. Jo crec que s'ha demostrat que no està prou unit i que hi ha moltes maneres d'enfrontar-se a l'ofici i això ha fet que uns diuen que venen online però que no repartiran fins després, uns altres venen online i sí que reparteixen. Llavors, et trobes en paradoxes com que el gremi de llibreters, tot i havent-hi llibreries obertes
la plataforma que ha impulsat l'Opsom, o Ventiliberista, van fent tuits dient hi ha llibreries que tenen la seva web, podeu entrar en aquesta pàgina i espigolar quina llibreria us queda més a prop. Llavors entres en aquella pàgina que t'han posat amb un enllaç a Twitter i veus que hi ha totes les llibreries de Catalunya ordenades per ordre alfabètic. I les dues primeres pàgines són botigues de Bacus. Són llibreries que estan repartint amb una gran eficiència logística, saltant-se la torera una mica la crida que ha fet el gremi mateix, que ha dit el gremi, ha dit nosaltres ens quedem a casa, ho farem a casa, no us mogueu, ja us ho portarem després i ja ho podeu venir a buscar després. Per tant, és a dir, jo crec que a nivell de gremi la comunicació ha estat nefasta, no s'ha fet bé, i crec que aquí crec que els editors, que són els que han tingut la capacitat de reacció, han salvat una mica els mobles. Com ho veus? Cada llibreter, evidentment, ha fet la seva, perquè cada llibreter coneix la seva parròquia. El cas de la Fe és claríssim perquè és una llibreria d'un poble on ella sap qui compra llibres i qui no. I, per tant, la Fe, si volgués, podria començar a trucar persones i vendre 20 llibres en una tarda. Però no li cal perquè ja el truquen amb ella, no? Sí, en part estic d'acord amb el que diu el Bernat, perquè el gremi de llibreters, clar, dins del mateix gremi hi ha una representativitat molt gran, no? Perquè, clar, dins del gremi tenim des dels Abacus del Corte Inglés, amb una llibreria petita, amb una llibreria mitjana, amb una llibreria gran, i per tant hi ha molts interessos. Llavors, aquests grans grups, que també són editorials, però que també són de llibreters, tenen unes maneres de funcionar i entendre el mercat que a vegades no es corresponen amb les de les llibreries petites, igual que segurament és el paral·lelisme amb les editorials independents. Aleshores, hem vist un comportament a les xarxes, sobretot, de grans grups editorials també saltant-se la torera alguns acords i de cop i volta posant-se a vendre ells a la seva pàgina web i dient que et porten el llibre a casa, etc. I com a editorials més petitones diuen, doncs mira, ja que tinc la meva venda online, aprofito per donar-te el benefici tu, que és el que et tocaria. De fet, aquest és el tema. Jo penso que el coronavirus el que ha fet és posar de manifest coses que alguns llibreters portem dient des de fa molt temps. És a dir, per què hi ha editorials que venen online i en comptes de vendre online ells no adrecen a les llibreries de proximitat directament o es vinculen a Libelista, per dir-ho d'una manera, que és una plataforma que llibre, no? I això és una cosa que no entenc. Llavors, com que tothom aquí vol guanyar-hi d'alguna manera i perquè costa tantíssim vendre un llibre i vendre un exemplar costa molt, tothom va a la seva. Aleshores, què ha passat? Ha arribat un cataclàs i què s'ha posat de manifest? Doncs el que ja sabíem, no? Que tothom va a la seva i que costa. I dins les llibreries també costa. També penso que hi ha una cosa que són les llibreries de la ciutat de Barcelona i la resta és les llibreries del territori, que segurament són més silencioses i anem fent i d'això. Després també hi ha una mica, a vegades, el factor aquest de vedet, no? De jo dic això, jo dic allò, no sé, coses que jo penso, i l'altre dia ho vaig dir-ho al Matí de Catalunya, jo penso que som adults i que amb responsabilitat, jo no sóc ningú per dir-li a ningú què ha de fer o què ha de deixar de fer, però sí que sóc algú per decidir com ho faig i assumir una responsabilitat, perquè hi ha una pandèmia sanitària, evidentment, però jo en aquest moment de desconcert, jo no em veig en cor de decidir per tothom i decidir que els meus clients tots volen ingressar-me i venir a buscar després, no? Jo penso que el que he de fer és el que faig a la llibreria habitualment, és escoltar, decidir i amb responsabilitat i amb mesura saber fins on puc arribar i on no puc arribar. Per tant, per això jo em vaig adherir a Llibreries Obertes, que al principi va despertar alguns dubtes, algunes coses, perquè és veritat que es va llançar la campanya un dilluns i les llibreries no sabíem la meitat de la informació i tal, però que sí que s'ha de dir a favor, que ho han anat resolent i és més, ho han anat resolent per millorar, és a dir, que hi ha tota una millora de com fer-ho. I després hi ha Libelista, que és on jo, per exemple, jo vaig fer una opció perquè tenia molt clar que l'Expulsada té un flux de gent que consulta a la meva web perquè hi faig ressenyes, és a dir, que cada dissabte acostumo a publicar un llibre de la setmana i que la gent els va buscar. I si tu poses algun títol a Google d'algun títol, et vindrà associat segurament bastant amunt la ressenya de l'Expulsada. Però, en canvi, si el poses per comprar, no sortiré mai,
perquè hi ha gegants que estan molt més ben posicionats que el que és l'Espolsada. Llavors, què vaig optar jo? Jo per fer una web online que és exactament igual que la d'aquí, la d'allà, la de més enllà, la de més enllà, la de més enllà, la de més enllà, no tenint la capacitat de tenir algú treballant amb mi només per fer la web, per portar la web, etc, vaig decidir fer una web superpersonal on hi ha les ressenyes i a partir de la meva ressenya hi ha l'enllaç a l'Ibelista per poder comprar o per fer la reserva per recollir a llibreria i que el Libelista fos la meva plataforma, perquè en definitiva m'ho posa molt fàcil. És a dir, tenen la passarel·la de pagament, jo no he de gestionar dades personals de ningú, m'envien el transportista, jo preparo el paquet i me'l venen a buscar. Aquests dies les coses són diferents pel que dèiem de responsabilitat i en aquests moments l'Ibelista el que està fent és centralitzar totes les comandes, és a dir, la FEN no prepara paquets i me'ls venen a recollir, sinó que ells fan central de compres. I és veritat que el meu benefici no és tan gran com seria habitualment, però bueno, tenint en compte les circumstàncies, tots ens hem hagut d'adaptar. Llavors, partint d'això, què és el que hi ha? No ho sé, jo de moltes editorials he rebut molts suports i d'editorials independents moltíssims. De grans grups no tant, de segells editorials de dins de grans grups sí, i dels editors dels grans grups també. Però no ens hem d'estranyar tant el que ha passat, perquè el que ha passat una mica amb les llibreries, aquest desconcert de campi qui pugui, és el que ha passat també amb grans grups editorials. I després l'altra cosa és que si l'Estat, que en aquest cas és qui té les competències, accedeix a que es pot fer compres online i no restringeix quin tipus de compres, és a dir, que pots comprar un patinet, que ja no sé, potser el fas anar per casa aquests dies, no? O que pots comprar altres productes que no són essencials, els estàs donant una potestat que a nosaltres ens la treus. O la prova més evident és anar a comprar jo el súper que tinc al costat de casa l'altre dia i trobar-me una parada de llibres. Jo no puc muntar una parada de llibres a la meva llibreria i el súper pot muntar una parada al costat dels pernils. Clar, i quan tu no regules i quan tu que ets el dirigent pel qual t'han votat, que ja sé que no estaves preparat per aquesta pandèmia, però escolti, miri, jo autònoma tampoc ho estava, no? I a més això s'ha anat allargant molt. Per tant, has d'anar tenint una capacitat de reacció, però en el cas de la consellera de Cultura aquí, no pot ser que un dia digui blanc, un dia digui negre, dilluns vam fer una taula rodona a Catalunya Ràdio, no? Gent del sector i la van entrevistar després amb ella i semblava que visqués en una altra galàxia. I hi ha coses que no s'estan solucionant. Per tant, una cosa només, ara podríem fer, per continuar parlant d'altres temes, però podríem fer una miqueta com un pla de mínims. És a dir, ningú s'ho esperava això, estem d'acord en això. El que passa és que la gent, el lector, jo crec que tampoc entén que puguis... És a dir, mai hem estat tant temps lliure a casa, mai ha estat la gent tan tancada a casa predisposada a llegir i mai el llibre ha estat tan inaccessible com ha estat ara, no? Vull dir que és com una cosa paradoxal, no? Llavors, esperem que no tornem a tenir una pandèmia fins d'aquí 100 anys, no? Però, en tot cas, quins són els... O sigui, si tornés a passar, o si al setembre hem de tornar-nos a tancar a casa, diguéssim, com hem d'articular això? Teniu alguna idea de com hauríem de fer-ho d'entrada perquè, diguéssim, no haguéssim tingut el no sé, o sigui, jo crec que d'una banda el comerç online en aquest sentit ja havia vingut per quedar-se i continuarà, per tant el que s'ha de fer és potenciar una plataforma que agrupi llibreries independents i que hi creiem i no tirar-li pedres, sinó intentar col·laborar i trobar les fórmules. I després jo penso que com estan fent altres països, les llibreries estan obertes amb les mesures de seguretat, igual que quan vas a la farmàcia, que segurament va més gent malalta a la farmàcia que no pas a la llibreria, no? Doncs ens adaptarem i si hem de treballar amb guants, amb mascareta i amb no sé què, doncs farem el que faci falta. Però a Alemanya estan obertes, a Itàlia ja han obert les llibreries, a França tampoc no han tancat. És a dir, els països nòrdics no han arribat a tancar mai les llibreries. No sé, jo crec que llibreries i biblioteques ens hem de començar a plantejar que són béns. És que això també demostra quin valor tenen dins la societat i què vol dir essencial i què no és essencial. Bernat, tu fins i tot ets un dels impulsors de Libelista, no? Explica'ns una miqueta per què han arribat per quedar-se i a la vegada fins a quin punt són o no són competència de les llibreries normals, no? M'agrada també aquesta reflexió perquè de vegades sembla que competim, que ens ratllem els uns amb els altres i potser no estan així, no? Sinó que són complementaris. A veure, jo crec que ara, malauradament, s'ha demostrat que una plataforma com Libelista no va néixer per mossegar el marge del llibreter, sinó per ajudar-lo a neutralitzar unes vendes que fàcilment podien anar a Amazon i que es podien reconduir cap al llibreter. És a dir, hi ha una venda compulsiva de llibres que és tu estàs un diumenge al vespre a casa
i parlen d'un llibre a la tele i de cop el busques a Google i el veus i, hosti, avui saps que no podràs anar demà a la llibreria a comprar-lo perquè treballes tot el dia, saps que no hi podràs anar dimarts, saps que no hi podràs anar dimecres, dius, bueno, el compro ara i ja l'aniré a buscar dijous, però me'l reservo que no se m'acabi, no que el tinguin, perquè d'aquí a dijous potser ja el tindran, no? Llavors, què passa? Que les llibreries cada vegada tindran menys capacitat per tenir fons a la seva botiga, perquè cada vegada es publica més i cada vegada el metre quadrat és més car, no? Per tant, és important que les llibreries siguin un lloc on puguis trobar l'essencial, on el llibreter et pugui atendre, et pugui recomanar, però que el llibreter tingui també tot un fons extens que pugui abraçar a través d'una plataforma que l'ajudi a servir novetats o llibres de fons que no pot tenir a la botiga i que li faciliti una mica la venda d'aquest lector que cada vegada és més digital a l'hora de comprar. És a dir, que de la mateixa manera que compra el menjar al supermercat o compra un perfum per internet o compra roba a través de la xarxa, doncs que també pot començar a comprar llibres, no? I aleshores l'Ibelista no va néixer amb la voluntat de competir amb Amazon perquè érem conscients des del primer moment que era una altra lliga, però sí que era de dir, bueno, dintre d'aquest canvi d'hàbits de consum que hi ha, que el llibreter doncs, no pugui dir que la gent l'ha menystingut o l'ha abandonat perquè no hi havia res a l'abast per comprar. És a dir, no hi havia cap plataforma a l'abast per comprar. Llavors, el problema que vam tenir a Nivelista quan vam fundar a la plataforma l'any 2015-16 va ser que jo crec que vam fer un plantejament erroni que consistia en demanar, com que partíem d'un crèdit que havíem demanat a l'Institut Català de Finances, que era molt alt, vam dir, hem de tenir uns ingressos com més aviat millor per poder tornar aquest crèdit. I vam demanar als llibreters que paguessin una quota anual per formar part de la plataforma. Aquesta quota moltes vegades no l'arribaven a cobrir amb les vendes que feien. Si, per exemple, pagaven 500 euros l'any per formar part de l'Ibelista, potser després els beneficis d'allò eren 200 o 100 o 300, no? Alguns potser sí que ho compensaven, però pràcticament ningú. Aleshores, aquest va ser, jo crec, l'error d'arrencada de l'Ibelista que va patir aquest problema de plantejament inicial, però també el fet de crec que haver nascut potser una mica abans d'hora, no? És a dir, ara llibreries obertes ha nascut en 15 dies i s'ha fet necessària perquè realment té una utilitat, no? L'Ibelista, la gent li ha descobert l'utilitat ara, o sigui, els llibreters li han descobert l'utilitat ara, però fins al coronavirus molts llibreters pensaven que conduir el lector a una plataforma a la llarga és portar-lo a un tipus de consum digital que l'allunya de la botiga, de la presencialitat, no? I aleshores deien, bueno, sí, és l'Ibelista, que en realitat és una plataforma de llibreters on inicialment un dels fundadors era el gremi de llibreters, que això no se sap gaire, però inicialment estaven a la societat. I llavors jo, per exemple, anava a veure llibreters així independents com el de la Llegiu o el de la Caldés i em deien, és que jo no vull competir amb Amazon, jo vull que la gent vingui a la meva botiga i, per tant, l'Ibelista a mi no m'ofereix res perquè és que jo no vull jugar a aquest joc, no? Ja no vull ni entrar-hi. I aleshores, em vaig topar de nassos amb un mur que era llibreters que jo considerava que eren super hip, que estaven a l'última i que amb això doncs, no ho entenien, no? I el resultat és que avui la Caldés està agafant comandes per internet, està agafant comandes per correu electrònic. No té cap mena de... Em sembla que no està ni llibreries obertes, em sembla, però la No Llegiu segur. La No Llegiu per això té web pròpia i aleshores el seu llibreter ha volgut treure pit amb això, però també va ser molt refractari a sumar-se a una plataforma com l'Ibelista. Aleshores, davant d'això, al cap de 2 anys jo vaig abandonar el barco perquè posava en perill la subsistència de Núvol, és a dir, no podia continuar invertint en un projecte que els mateixos llibreters, que eren els principals beneficiaris, doncs eren els detractors principals, no? I casos com la Fe eren excepcions en aquell moment i la gran majoria de llibreters, fins i tot l'actual presidenta del gremi, eren totalment contraris.
En tot cas, el que es veu amb el coronavirus és que ha accelerat totes aquestes coses, no? I de la mateixa manera que tothom a partir d'ara sabrà fer videoconferències, fins i tot la gent més gran, no? Doncs sembla que les llibreries van tenint clar, o creus que fins i tot n'hi haurà que voldran tornar a la cosa de desenxufar-se del digital un cop hagi passat? Bé, jo crec que ara hi ha coses que ja són irreversibles, no? També ha augmentat la venda del llibre digital, no? Perquè ara mateix l'única manera de poder tenir un llibre instantàniament a casa que vulguis llegir és comprar-lo en versió e-book, no? I nosaltres des de Núvol també des del 2012 vam començar una col·lecció de llibres digitals nadius, que en dic, és a dir, llibres digitals nadius vol dir que són llibres que no existeixen en cap altre format que no sigui el digital. I fem un tipus de llibres, tenim un catàleg ja d'una trentena de llibres, entre els quals hi ha un llibre de l'Albert Fons, per cert, que són llibres breus, que tenen potser una extensió de 30-40 pàgines, seria l'equivalent a l'opuscle en paper, opuscles digitals, però que tenen el seu ISBN i els pots comprar o els pots descarregar si ets subscriptor de Núvol, no? I la idea una mica és dir, ostres, és que hi ha continguts molt xulos que tenen valor editorial, però no donen per ser un llibre de 64 pàgines, que és el que es considera la mínima extensió que ha de tenir un llibre per tenir un ISBN i per ser un llibre pròpiament que no sigui un opuscle. No? I aleshores, jo crec que ara és el moment del llibre digital. No? Què ha passat? Que fins ara el llibre digital, parlo sobretot del mercat català, només els grans grups havien ofert llibre digital. I ho havien fet una mica com una revolució preventiva, és a dir, oferien els seus catàlegs en digital perquè no es pogués dir que no hi havia l'oferta a l'abast dels lectors i d'aquesta manera els poguessin acusar de que galvanitzaven la pirateria. És a dir, clar, els pirates deien que no ens doneu el vostre producte en digital i nosaltres el volem. Per tant, robem un PDF d'aquí i el pengem i per torrent et pots descarregar el que vulguis. No? Llavors, els grans grups van dir, no, nosaltres hem de fer l'oferta dels e-books, van crear una plataforma que es diu Libranda, etc. I això va ser Planet i Random House, però què va fer? Van posar uns preus molt alts als e-books. Per la qual cosa, la poca predisponibilitat que tenia el lector, mancat d'hàbit de llegir en digital, mancat de tauletes, mancat de moltes coses, pel fet de si s'havia de comprar un llibre en digital que en realitat valia poc menys que el paper, doncs preferien tenir l'objecte. No? Aleshores, ens trobarem que cada vegada més hi haurà col·leccions que només seran viables en digital, col·leccions d'assaig, col·leccions de poesia, de teatre, que ja no es faran en paper perquè no tindran sortida, perquè no seran sostenibles, i l'e-book cada vegada també tindrà una dimensió nadiua, en el sentit que hi haurà publicacions que sortiran primer en digital i potser serà una manera també de fer un test al mercat de dir, escolta, això funciona. No? Ara, per exemple, s'ha publicat un llibre del Giordano sobre el contagi, no? Que ha sortit primer en digital. Anagrama ahir va anunciar que treia el nou assaig del Zizek primer en digital. Per tant, estem veient un canvi de tendència també amb el que és el consum del llibre digital. I també el tema del preu de l'IVA que explicaves en digital. També. A partir de demà els e-books tornen a tenir l'IVA del 4% fins ara del 21%, i per tant tindran el mateix IVA que un llibre de paper, que és el 4%. I això també afavorirà molt la venda d'aquests llibres. A mi m'agradaria també parlar de l'endemà de... Sí, se'm sent? L'endemà de Sant Jordi, perquè ens estem articulant com estem podent i tothom comprant-lo a la seva llibreria, Libelista, llibreries obertes, acceptant que ens haurem d'esperar una mica i que no tindrem el llibre quan el voldrem, però com mantenim les vendes de llibres després, el dia 24, el dia 25, perquè això pot durar una mica més. I l'altra cosa també és, i aquest Sant Jordi d'estiu, què? Això va en sèrio, no va en sèrio? És un consol que ens estem explicant perquè pensem que podrem sortir, ens toqui l'aire i regalar-nos llibres al carrer o no? Com ho vius tu, Fe? A veure... Mira, una de les coses que posarà de manifest el coronavirus és el desert pel qual travessem les llibreries després de Sant Jordi, que no remunta fins després de Sant Joan, per dir-ho d'una manera. No? Com que funcionem en pics,
Tenim un pic que és el Sant Jordi, que és Nadal, i l'altre una mica el d'estiu. Són com els 3 pics així més importants, i les llibreries que fan llibre de text i així és el setembre, no? Per dir-ho d'una manera. Són com aquests pics. Jo sempre parlo, i aquests dies també se m'ha fet molt evident, per exemple, veient tots aquests militars a la roda de premsa, que penso què coi hi fan, perquè destinem tants diners a les armes, si està clar que les properes guerres no seran armamentístiques, sinó que seran d'una altra manera, i per tant, per què no estem destinant aquests diners a la investigació científica, etcètera, i alhora a la cultura, no? És aquestes coses que et vas plantejant. Clar, partim de la base que no som un país lector, o sigui, ens fa molt mal admetre-ho, però és que és així, i la cultura té el prestigi que té entre els 4 que sempre acabem parlant del mateix, no? Per tant, funcionem amb aquests pics. Què ha passat? Que un dels pics més importants de l'any ha caigut. Llavors, clar, ha arribat el pànic, no? I malgrat ha caigut, hi ha com unes vendes, hi ha com una conscienciació, els mitjans estan posant tota aquesta conscienciació, però jo penso, i la setmana que ve, quan no duri ni l'endemà del llibre més venut, perquè no podran fer ni la crònica del llibre més venut, ni de l'autor que ha signat més llibres, ni el què passarà? Perquè, de fet, les llibreries, jo des del confinament no he deixat de fer res a les meves xarxes que no faig cada dia de l'any, que és parlar de llibres, ensenyar que parlo de llibres, com treballem a la llibreria, quins clubs de lectura fem, que els hem passat a fer virtualment, i això sí que és una merda, perquè això sí que no hi ha res que ho pugui substituir com la presència, perquè perdem espontaneïtat, perdem moltes coses, perquè estem acostumant nens petitons a fer club de lectura virtual, i bé, és igual, és un aprenentatge i l'estem fent tots, no? Però què passarà? No ho sé, perquè jo continuaré fent el que faig sempre, perquè jo l'endemà de Sant Jordi ja estic fent xarxes, ja estic fent continguts. Els llibreters no parem de fer continguts amb tots, o sigui, cada dia de l'any estem fent continguts. Llavors, aquests dies m'estic trobant molts mitjans, no? Allò, grava't un vídeo per recomanar, grava't un vídeo per no sé què, grava't, però jo no he vist de gravar-me, no? És a dir, jo necessito ingressar. Aleshores, la setmana que ve algú em demanarà que parli de llibres o tornarem a les andades i jo continuaré parlant per la gent que em segueix a les meves xarxes i que hi ha qui li estic immensament agraïda, no? Això és un tema. I que, per tant, es posa de manifest una altra de les mancances del sector. Per què el mes de maig no podem comprar llibres? Per què tot ha d'anar al dia de Sant Jordi? Per què? Perquè cada cop més la Diada de Sant Jordi està pensada per la gent que no és lectora, però sí per la gent que és consumidora de llibres. Per què anem a fabricar llibres per vendre el dia de Sant Jordi? Esclar, hi ha gent que ha col·lapsat perquè tenia preparats uns productes que després potser ara, al mes d'octubre, potser no seran vàlids, o eren ara. Clar, què ens està passant? Que els que estem podent venent fons, que estem recomanant, no sé què, estem fent el que és el nostre ofici, que és una mica el que ha passat amb Sant Jordi, que s'ha desvirtuat. És una festa molt bonica, tothom surt al carrer, etcètera, però hi ha per mi, no sé, s'ha desvirtuat de mala manera. Per tant, això ens hauria de conduir cap aquí. Vaig sentir la consellera l'altre dia que ja deia que potser tampoc serà possible el 23 de juliol. Llavors dius, per què hem posat una data? Perquè és veritat que davant de la incertesa els humans necessitem molta certesa i molts límits, que és el que els passa als nens petits, que necessiten uns límits i als adults també ens passa. I necessitem una fita, però jo potser en comptes d'intentar posar una data el que posaria és què passarà amb les compres institucionals que giren a l'entorn de Sant Jordi i les llibreries, per exemple, no? Lots que es fan des de biblioteques perquè fan jocs florals, que regalen als guanyadors dels jocs florals, compres que es fan no sé què... O sigui, hi ha tota una sèrie de coses que haurien d'estar treballant en aquests moments és per preservar aquestes coses, no? I que les biblioteques, d'una vegada per totes, facin les compres a les llibreries de referència i que no se saltin aquesta cosa i que els obliguin a saltar-se aquesta cosa, no? Perquè és així. És l'hora de posar sobre la taula perquè jo a una biblioteca li he de fer un descompte perquè em compri a mi, si són diners públics, perquè o sigui, en definitiva, la biblioteca, no són els treballadors de la biblioteca que compren els llibres i posen ells els diners, són diners públics. Jo a la Generalitat, a la Diputació, li he de fer un descompte perquè em compri. Arrel de què? Clar, penseu que les biblioteques tenen dret a un 15%. Abans el Bernat explicava quin és el meu marge. El meu marge és d'un 30%. Cada cop que em fa una compra a una biblioteca, jo li he de donar un 15%. Imagineu-vos, de 20 euros, i aquest 15% que em queda a mi em serveix per pagar-me els autònoms, el llum, la treballadora, Per tant, s'han de vendre molts llibres perquè això funcioni. Per què no estem treballant? Perquè sí que se'ns estem omplint la boca. Farem compres directes, farem no sé què, però jo encara, ara, sabeu qui m'està salvant a mi? Doncs escoles, per exemple, que treballem molt properament i que em diuen
tenim diners, els tenim al compte, sabem que aquests diners anaven destinats a llibres, perquè són escoles, no totes, però algunes, que no compren directament editorials, sinó que creuen amb la llibreria de proximitat, que es deixen assessorar per la llibreria de proximitat, que treballen amb la llibreria de proximitat, que quan ve un comercial li diu et compraré 3 pissarres digitals a canvi de que em compris això, dius no, les pissarres digitals me les ha de posar el departament, no l'editorial, i el que jo faig és anar a veure la meva llibreria de referència i els diuen, oh, però sou burros, perquè a més els diuen és que jo et faré un descompte que és il·legal. Clar, les escoles que ens escolten i saben que aquell descompte que els hi fan és il·legal, perquè és que això és així, això són les altres coses que hem de posar damunt de la taula. Llavors, per què jo a les institucions públiques, a les escoles, a tot arreu, els he de fer un descompte si són diners públics? És una cosa que jo em pregunto. Però escoles que m'estaven fent ingressos, que m'estan fent comandes, perquè ja les recollirem, perquè si no és per aquest curs serà pel curs que ve, però nosaltres sabíem que això ho volíem i nosaltres t'estem donant diners perquè tu els necessites ara per aguantar i nosaltres en necessitarem per quan obris perquè volem que continuïs fent aquesta feina. Clar, te'n dones compte que al final qui t'està ajudant, qui t'està salvant és la gent, no? I la gent que pensa que avui ha vingut una mestra d'una escola del poble que han fet un díptic de Sant Jordi, que diu, em vaig posar a fer el díptic, però clar, sense tocar els llibres. Jo vinc a la llibreria, que és un díptic que envien a les famílies per recomanar llibres per Sant Jordi. Jo vinc a la llibreria i no he pogut tocar els llibres. I diu, i ara li he de molestar la fe. I vaig dir, no em molestes, només faltaria. I l'hem fet conjuntament, aquest díptic. Però em deia, m'he posat a fer-lo i me n'he donat compte que hi ha coses que et necessitava tu, perquè me'ls establissis per edats, per no sé què, per no sé quantes, i tal. Bueno, aquesta gent és la que ens està ajudant ara, no? És la gent que ens està salvant, o no sé, l'altre dia potser ho veu a les xarxes, no? En la distància assessoro un club de lectura de mares i mestres d'una escola i què vam fer? Doncs arrel d'una lectura que els vaig proposar aquest any, que era el 84 de Charing Cross Road, no? Aquest llibreter que es cartejava amb aquesta senyora nord-americana, etc., doncs ells van fer el mateix i em vaig llevar un dia i tenia 30 cartes adreçades a mi com si fos el llibreter demanant-me consells per Sant Jordi i la que ha fet la fe les ha respost una a una i aquestes comandes han arribat o per Libelista o per llibreries obertes. No? Però clar, és la iniciativa d'aquesta directora d'aquest centre de Terrassa que et diu és que a nosaltres ens has ajudat molt en moltes coses. Què puc fer jo per tu? El mínim que puc fer és que la gent del club, les famílies que saben que existeixes, doncs tornar-t'ho. Clar, això és, en realitat, això és el que et salva. Però jo encara no he sentit ningú del departament que digui farem això, estipularem que els llibres s'han de comprar a les llibreries, fomentarem que les escoles públiques del país visitin les llibreries, tinguin llibreries de referència. Per què? Però no, perquè és més fàcil que et vingui l'editorial de Tor, perquè encara que sigui una il·legalitat, ara, que la il·legalitat no la faci la llibreria, perquè si no després amb ells sí que, després rebem. Hi ha molts temes, és un debat superinteressant que no vol tenir ningú, perquè tothom és allò, sempre s'ha fet així, el Departament d'Educació és sempre s'ha fet així, és clar, com ara com ho farem, perquè a més s'ha delegat un paper amb les AMPAs importantíssim, les AMPAs no poden fer factures però en fan, venen, no tributen, però els has de fer factures, o sigui, hi ha tota una sèrie de coses que són surrealistes. Jo he vist des d'AMPAs que com que els hi paguen moltes coses a les escoles, els acaben determinant quin tipus de llibres tindran perquè han arribat a un acord comercial amb una editorial i això els hi marca els llibres de text, i jo penso, en un claustre, un AMPA us ha de decidir quins llibres de text teniu en una escola perquè hi ha un benefici econòmic. Des de quan un AMPA ha de fer diners? Un AMPA no ha de fer diners. O sigui, és que hem perdut el nord. Hem perdut el nord amb tantes coses que ara ha passat que es posen de manifest. Però el que passa que com que la gent que ho diem molestem, perquè tota la vida s'ha fet d'una altra manera, doncs això no ho volem sentir. Aquests moments mostren la fragilitat d'això, perquè les llibreries no només vivim de la gent que entra per la porta, que evidentment sí, però clar, també vivim d'aquestes compres institucionals, de tot això. I ara penso que si ha de servir d'alguna cosa és per posar-ho damunt de la taula. Sí que és veritat que les rodes de premsa aquestes que se'ns estan acostumant, tant les dels militars, diguéssim, espanyoles, com les de no militars catalanes, no hi surt la de cultura a donar bones notícies de cap mena, no? Per tant, ara tu descrivies aquesta situació en la que si sobrevivim és gràcies al veïnatge i a les nostres xarxes que hem traçat i a la gent des de baix. Bernat, tu tens alguna percepció que des de dalt es farà alguna cosa, s'ha de fer alguna recepta diferent del que deia la Fe? I també, quin és el teu pronòstic? Fem la quiniela, diguéssim, de cara al 23 de juliol. Sí, començo per la segona. Això del 23 de juliol es va haver de decidir una mica a correcuita perquè, com sabeu, per Sant Jordi sempre s'aplica el 10% de descompte. Aleshores, la Cambra del Llibre i el Gremi van dir que hem de buscar una data alternativa perquè, si no, Amazon el dia 23 d'abril farà el 10% de descompte.
És a dir, que ja per llei, diguéssim, ja hi ha la tradició que el dia de Sant Jordi aquest. Llavors, la Cambra del Llibre va enviar un burofax a Amazon i a Casa del Libro dient el dia 23 d'abril no es fa el 10% de descompte. Es farà el 23 de juliol. Per tant, s'havia de trobar una data alternativa per poder dir serà aquell dia que es podrà fer el 10%. Per tant, d'aquí la pressa trobar una data i de... Llavors, si és una data adequada no ho sé, però per les roses no gaire, perquè la calor més aviat les marcirà i Sant Jordi pensem que també és la festa de l'amor i, per tant, és un dels motors de la festa i si la rosa no funciona és un problema. Per tant, veurem com anirà, no? No ho sé. Per altra banda, la primera pregunta que em feies era el pronòstic del... Bueno, no, si ha d'arribar des de dalt, des de no, això de la cultura. Sí, jo crec molt que de la mateixa manera que els governs s'estan demostrant inoperants per resoldre els problemes sanitaris, també no hem d'esperar que ens salvin la cultura. El que sí que hem d'esperar que faci una injecció de capital important a tots els sectors que han quedat afectats i que hi hagi com més subvencions i ajuts millor i els crèdits als mínims, perquè els crèdits, si no es poden tornar, són més aviat verí, no? Però jo crec que som la gent els que hem de començar a cooperar, a fer les coses conjuntament, a entendre que la cultura s'ha de pagar, que la cultura no pot ser gratis i que té un preu, i que aquest preu és el que hem de pagar als creadors, als agents culturals, als treballadors culturals perquè facin la feina dignament, no? I si no és una cosa col·lectiva de la ciutadania, no ens en sortirem. O sigui, jo crec que la resposta clarament és que el govern no pot salvar la cultura, l'ha d'apuntalar, clarament, però han de ser nosaltres. No? I jo crec que després del coronavirus es depuraran molts mals hàbits, hi haurà... No sé, jo crec que no es publicaran llibres que no tinguin un sentit. És a dir, publicar un llibre que realment no tingui una raó de ser, és que no el veig possible ja, no? És a dir, serà tot tan difícil, no? Que en aquest sentit jo crec que tindrà un punt de purga tot plegat. Ja que ho dius, no va això d'avui, no? Estem parlant de llibreters, estem parlant de sector, però qui no se't diu que es queixi mai són els autors i és perquè ells ja no viuen d'això. És a dir, estem parlant de salvar llibreters, salvar editors, i llavors hi ha l'estament que és el que ho fa girar tot, no? Si no hi ha llibres no hi ha sector, però aquesta gent no es queixa perquè com que ja no hi vivien abans, doncs ja no hi viuran ara ni hi viuran després, no? Només aquest parèntesi també de fer de la ploranera o del ploraner, però que sí que és veritat, no? Sí. No, i una mica amb el que jo et comentava del tema de les escoles, per exemple, té molt a veure amb aquesta mala socialització del llibre literari, que és un objecte que jo ho veig amb les famílies que se n'han de desprendre al cap de 2 dies d'haver-lo llegit perquè se'l venen entre ells, perquè, clar, algú els ja ha explicat que allò, no? I, clar, quan tu els expliques, bueno, escolti, més que d'això en depèn un ecosistema, que és el dels autors, no? I que llavors voldràs que et vinguin a l'institut a fer la xerrada. I què? Hauran comprat 3 llibres i hauran de fer una xerrada davant de 300 alumnes, però tu només hauràs comprat 3 llibres perquè te l'has venut, perquè no sé què. Estem parlant de llibres de 10 euros, que l'autor s'hi guanya res, però que no, de la literatura que fa que no sé, és que és tot tan surrealista, és a dir, que per això ens hem de plantejar, perquè és evident que sense autors no cal que seguim els altres de la cadena, no? Jo, l'última pregunta que us volia fer és, surt contínuament, i el sector ahir feia córrer aquesta cosa dels llibres es compren a les llibreries, és a dir, hi ha un enemic, ara el Bernat explicava, canviem el dia de pressa i corrent perquè els altres no venguin el dia 23 amb el descompte, no? Hi ha alguna manera de lluitar contra això o ens hem de plantejar que és el signe dels temps, Amazon hi serà i ens vencerà, o hi ha una manera de dir, escolta, doncs si estem tots en contra, fem que els distribuïdors o que els editors no hi venguin, o com es lluita contra això, no? Contra aquest drac que és enorme i que, en el fons, ens està repercutint a tot arreu, no? Qui li serveix els llibres? Perquè ells no se'ls fabriquen. És a dir, jo també he vist editors dir pestes, però després els hi tenen. Llavors, és que és un contrasentit. Llavors, accepta que si tu vols aquest contrasentit hi és, però llavors no vagis per un altre cantó. Ells hi són. L'aixeta s'ha de tallar via editors? Són els editors els que han de dir jo no vendré aquí... Tu com a editorial tens dret, no? És una objecció de consciència. Tens dret a decidir on tens els teus llibres i on no els tens, no? Entenc, això és un tema. Ara, és veritat, Amazon hi és. I el que hem de fer és prestigiar
el que jo deia, és a dir, el fet de la llibreria, per què són importants les llibreries, no? I per què és important el comerç de proximitat? Perquè aquests dies s'està fent evident que qui està salvant els veïns, que et porten el pa a la gent gran, no sé què, no sé quantos, és el comerç de proximitat. És qui de cop i volta està fent les mil i una, no? Perquè tothom quedi abastit, a ningú li falti res, etc. Què farà la gent quan tornem a la vida normal, si és que hem de tornar a la vida normal? Tornarà a consumir d'aquella manera tan loca oblidança de les senyores que ara s'havien de jubilar, veia l'altre dia a Monistrol de Montserrat, no? Una botiga de queviures que s'havien de jubilar i no s'han jubilat per continuar vestint el poble perquè és l'última botiga de queviures que hi havia. I estan tenint, l'altre dia sentia una senyora que deia que han multiplicat un 300% els hi ha pujat la facturació. I dius, i tota aquesta gent, què coi feia? No? És que és això. Però clar, des de les institucions sí que s'ha de fer evident que tu com a persona pots comprar on et doni la gana, però has d'explicar quin paper tenen les llibreries, els teatres, les sales de concert. O sigui, en aquest cas és perquè estem parlant de llibres, però vull dir que el món de la cultura i altres és molt ampli i s'han de prestigiar, Tenien una oportunitat molt bona els mitjans aquests dies, que cada dia dediquen un quart d'hora als esports, que un cop ja hem vist com s'entrenen els esportistes confinats, jo penso, TV3 té unes entrevistes meravelloses fetes al llarg dels anys de moltíssima gent que ha entrevistat a moltíssima gent. Per què no poden passar un clip de 2 minuts, 1 minut, 3 minuts, 4 minuts recuperant aquestes entrevistes? Per què després del Telenotícies no pot sortir l'Anna Guitarra amb aquestes entrevistes que fa i tenir-les allà just després del... No? I en canvi hem de veure el que s'entrena lligat amb un arbre, penjat de no sé on, penjat de no sé què, que un cop... No, és veritat, vull dir, perquè és que ni això és esport, vull dir, no ho sé, parlem-ne d'això també. I teníem una oportunitat, i l'oportunitat també està passant, perquè cada dia tenim els esports que ens expliquen no? No ho sé. Bernat, vols fer alguna intervenció? Ara ja us demanaré les recomanacions de Sant Jordi, abans d'obrir el torn de preguntes us demanaré. Sí, no, a veure, abans m'has preguntat si el govern podia fer alguna cosa per salvar... També és veritat que en molts àmbits de diferents països europeus, Alemanya, França, s'està plantejant que l'Estat, per exemple, entri com a accionista a empreses que altrament farien fallida i que passin en lloc de donar diners o en lloc de fer un crèdit, el que fan és una ampliació de capital i passen a ser copropietaris. Això se'n diu nacionalitzar empreses, no? Aleshores, en el cas, per exemple, de les llibreries de París, hi ha moltes llibreries que estan participades per l'Ajuntament de París. Són propietat d'un llibreter, però amb un marc important, l'Ajuntament de París, la ciutat de París, i això ha permès que hi hagi tot un ecosistema de llibreries molt ric a la capital de França. En canvi, aquí, si es plantegés això, és a dir, que seria bastant insòlit, però no sé si hauria de ser una cosa que a nivell local els municipis s'haurien de plantejar. És a dir, l'Ajuntament de les Franqueses potser hauria de dir, entre les nostres prioritats culturals és que al poble hi hagi una llibreria i si la Fe Fernández està disposada a obrir l'accionariat i que l'Ajuntament sigui accionista de la llibreria, sense que la Fe perdi el control perquè hi confien i perquè saben que és una persona responsable i tal i que ho farà bé, doncs per què no? És a dir, jo crec que el que no ens salvarà és l'almoina. És a dir, l'almoina no servirà de res. Crèdits, tampoc, si no són amb uns interessos raonables. Aquests ICOs que estaven anunciant anirien a l'1,5%, ara s'han disparat al 4%, la qual cosa no t'ajuda gaire. Llavors, jo crec que s'han de buscar fórmules. Hi ha fórmules de micromecenatge per projectes concrets, però també hi ha plataformes de micromecenatge accionarial. És a dir, que tu podries dir, jo obro la meva llibreria perquè el 30% de la propietat de la meva llibreria sigui accionistes petits que posen uns diners que seria una quantitat més alta que la que posaries a Verkami per un projecte. Estem parlant de gent que pot posar 1.000, 2.000, 3.000 euros perquè una llibreria no mori. Doncs això, hi ha eines ja fetes, hi ha Verkamis que existeixen, que tenen noms i cognoms que existeixen per crear, per fer ampliacions de capital a empreses. Doncs això és una via que es podria explorar i crec que haurem d'anar per aquí, perquè és que si no moltes empreses moriran. Fem aquestes recomanacions abans d'obrir el
de preguntes. Fe, què podem llegir aquest Sant Jordi? Què podem comprar? Què podem encarregar via llibreries obertes, via Libelista, venint d'estranquis a la teva llibreria i que d'alguna manera ens ho serveixis? No ho sé, moltes coses, no? És que jo crec que, per sort, tenim tanta diversitat que jo diria, deixa't assessorar pel teu llibreter de confiança, explica què et ve de gust, perquè potser en aquests moments et ve de gust una cosa que no has llegit mai. Per exemple, estic llegint molta poesia que a mi habitualment la tinc com més aparcada, no per res, però ara em ve molt de gust tenir poesia a l'abast perquè trobo que m'està salvant de moltes coses, no? I penso que és explicar i deixar-te assessorar i visitar com sigui la teva llibreria i que no sé, però mira, hi ha una novel·la que a mi m'ha fet riure molt, que es diu La veïna del costat, que explica el confinament de dues senyores de 80 anys a Ciutat del Cap, una és negra i l'altra és blanca, i de cop i volta amb una, perquè les obres que està fent una casa s'han odiat sempre, són veïnes i s'han odiat sempre. I perquè la negra ha agafat un ascensor social, té un cert estatus i l'altra en el fons no ho pot suportar, tot i que no ho pot dir-ho, perquè clar, no queda bé, però no la pot veure. I sempre han estat així. Llavors, una fa obres a casa i li ensorra part de la casa. I llavors l'altra se sent malament i la té a casa. I han de viure confinadament, als seus 80 anys, amb aquest sentit de l'humor, amb un tema que és el tema de l'apartheid, perquè després també hi ha una reclamació d'unes terres perquè hi han enterrats una gent que els hi van expropiar. És a dir, que el tema de fons és interessantíssim, però hi ha una acidesa, un humor d'aquestes senyores de 80 anys que ja estan de tornada de tot de la vida, dels seus marits i de tot el que els hi ha passat, que a mi m'ha fet molt riure i penso que és un llibre que té fons, però que alhora fa gràcia i que pot ser una bona recomanació. Molt bé. D'aquí el publica aquest de La veïna del costat? L'ha publicat Les Hores. Les Hores. Molt bé. Les Hores és una editorial que t'agrada, eh? A mi m'agrada molt. Sí, diria que em fan un catàleg a mida. Sí. És molt curiós aquest amor que pots tenir per un catàleg, perquè realment hi passa molt sovint, no? Que hi ha un segell que tot el que publica t'agrada, no? I vol dir que coincideixes amb el gust d'aquell editor. Jo tinc enamoraments amb diferents segells, però és veritat que hi ha editorials que dius, hosti, això és que ho he anat a trobar, no? I a mi m'agrada també. Jo, per no estendre, em faré dues recomanacions. Una és, si aneu a Núvol i busqueu Rebost de faves tendres, trobareu una pàgina on hi ha tots els suplements literaris que han fet de faves tendres des del mes de gener. I allà hi ha com 100 ressenyes segurament de llibres que s'han publicat aquest 2020. I si he de fer una recomanació així personal, jo us recomano un llibre que podeu trobar tant a Libelista com a llibreries obertes com al mateix web de Núvol, que és el volum d'obres de Shakespeare traduïdes pel Joan Sallent, que és un llibre que ens ha donat moltes alegries, amb el qual hem recuperat tots els diners que vam perdre amb Libelista. Que van ser molts. I aleshores és un llibre que recull les 10 obres que ha traduït en Joan Sallent de Shakespeare, és l'antologia més àmplia que hi ha al mercat català de Shakespeare, i queda lleig recomanar un llibre nostre, però penso que és, després de la Bíblia ja ve aquest llibre. També són aquests llibres, ara quan la Fe parlava de la poesia, la necessitat de llegir poesia o la crida, és també perquè el confinament ens destarota d'alguna manera psicològicament, cadascú de la seva manera, alguns estem amunt, avall, no sé què, però ens convé llegir coses diferents, la poesia potser entra d'una manera especial, no sé si és el moment de llegir els clàssics, però possiblement sí. A mi, per exemple, personalment em funciona a partir de les tantes de la nit és quan puc treballar una miqueta de bé, vull dir que cadascú té les seves, no? I el confinament també, que aprofitem-lo per veure què ens estimula, no?, en aquesta línia. Obrim el torn de preguntes, per tant, si algú vol participar, jo estaré atent a no xerrar. El que heu de fer és dessilenciar, diguéssim, treure el silenci del vostre micròfon i intervenir directament. Vull dir que jo callo durant 30 segons i qui vulgui que prengui la paraula. Hola, algú vol intervenir? Em sembla que no. Hola. Endavant. Jo li volia fer una pregunta a la Fe. Ahir vam estar fent la xerrada amb la Míriam Cano i en David Guzmán i vam estar parlant d'aquesta llista dels més venuts. Tu que estàs més allò, el que és a la primera línia, allà a la llibreria, quan arriba Sant Jordi, tu veus aquest fenomen, això de que tota aquesta gent que es llença per més els llibres que estan en aquesta llista, més que no pas altres llibres que no són tan coneguts?
Mira, és curiós perquè te'n dones compte els dies abans, fins i tot el dia abans de Sant Jordi, que tu vas venent el que vols vendre com a llibretera, no? Perquè jo m'organitzo de tal manera que poso unes taules amb les novetats més apilades, amb més quantitat i tal, i vas veient quins són. I te'n dones compte que l'endemà de Sant Jordi es capgira com un mitjó, perquè des de la premsa hi ha un bombardeig, patapava, i ara ha començat a passar un fenomen des de fa uns quants anys, que és l'endemà de Sant Jordi, que hi ha gent que et ve a buscar el llibre més venut. No sap res, però és el llibre més venut, saps? I dius, el més venut a on, no? I després ens passa que a vegades, tot i això, jo que, per exemple, tinc una comunitat supermaca, el dia de Sant Jordi, clar, la llibreria són 2 persones treballant, però el dia de Sant Jordi ve treballar molta gent que ve a treballar perquè ve a treballar per l'amor de l'art, diguem, no? I que són clients habituals i lectors o membres del club de lectura. I clar, aquesta gent té un criteri que és la pera, i llavors et diu, a mi fes-me una pila d'aquest, a mi fes-me una pila de l'altre, a mi fes-me una pila d'això. I clar, resulta que acabem venent coses que no sortiran mai a les llistes. Però clar, què vol dir la llista de més venuts? La llista de més venuts són el 90% de llibres que en vens un, en vens 2, en vens... Saps? Això és el que configura el més venut. És veritat que hi ha uns títols que concentren allò, les vendes, no? Però en realitat, si aquestes llistes es fessin ben fetes, a mi m'ha passat algun any que mig matí de Sant Jordi, mitja tarda, et truca un mitjà i et diu què, quins són els més venuts? I li dius quins són els més venuts a l'Expulsada i et diu, ai, gràcies, però això a mi no m'interessa. I això m'ha passat. I és així de trist, però s'ha de poder dir. Sí, sí. Molt bé, gràcies. De res. Algú altre vol intervenir? Sí, hola. Jo tinc 2 preguntes. Endavant. Una potser és molt directa per la Fe, i l'altra pels 2. La primera és una llibretera que amb la quantitat de producció que hi ha de llibres a l'any, clar, llegir-ho tot o fullejar-ho tot és com un impossible, no? O com t'ho fas? La pregunta seria aquesta. I pels 2, la pregunta seria una mica si la solució de tota aquesta problemàtica que ha destapat el Covid seria una mica la unitat una mica de tot el sector, si la veieu viable o si ja és una utopia totalment. Gràcies. Per al·lusions a la primera pregunta, jo no m'ho llegeixo tot, no puc llegir-m'ho tot, és impossible, o sigui, això és així. Llegeixo i llegeixo molt i considero que no llegeixo tot el que voldria perquè em falten hores al dia, però llegeixo, però sí que el que fem és informar-nos i, per exemple, ahir veu tenir el David i la Míriam i per mi són 2 persones de referència, és a dir, escoltar el Ciutat Maragda, escoltar moltíssima gent parlant de llibres, ressenyes en el núvol, és a dir, jo m'empapo de moltes altres coses i després una cosa que et dona l'ofici és una mica de psicologia, de conèixer el teu client i hi ha llibres que només que els fullegis una mica o que unes persones molt importants de les quals no n'hem parlat són els comercials dels llibres. Quan tu tens un molt bon comercial, és clau, perquè a vegades a mi em diu, mira, Fe, això a tu no t'interessa res, però per al lector de tal, aquest llibre és ideal, no? I clar, tot això són inputs que t'entren i que quan tothom de la cadena fa bé la seva feina, aleshores és quan tu la pots fer, perquè clar, la llau de novetats. I després perquè en definitiva, jo també ho deia dilluns a la ràdio, totes les llibreries venem el mateix, però no totes ho venem de la mateixa manera. I per tant, l'Expulsada no pot assumir tota la llau de novetats, perquè si no ja no existiria. I per tant, jo he de triar. I en la meva tria em defineixo. I d'aquí la importància de preservar totes les llibreries, perquè al fons fem un ecosistema que és importantíssim, perquè és la diversitat, no? La diversitat lectora, la diversitat de pensament, la diversitat d'enfocar les coses d'una manera o d'una altra. I penso que... Perquè si no, els clons ja existeixen. No? Vull dir, són uns determinats grups, que hi ha una central de compres que determina què s'ha de vendre, com, quins beneficis tinc, que de beneficis hem de tenir tots perquè tots volem viure d'això. Però d'aquí la importància, no? També. I l'altre, si és una utopia, jo crec que és una utopia. Sincerament, ja no crec que podia afegir res més. Jo crec que la pregunta de la unitat, a veure si pensem, per exemple, en el món editorial, jo crec que ja comença a haver-hi brots de projectes de cooperació entre segells. Hi ha aquest grup que es diu Llegir en Català, que són editorials independents que de moment comparteixen una operativa, però podrien compartir molt més, com per exemple personal administratiu, personal de drets, d'autor, podrien compartir, potser no tant la comunicació, que és una cosa molt més personal, però podrien compartir, negociar més bé els marges, podrien fer moltes coses junts. Llavors,
no fa gaire, per exemple, va haver una cooperació espontània entre dos editorials com són l'altra editorial i Males Herbes, que van publicar alhora 2 llibres de l'Stephen King, i en lloc de trepitjar-se i fer-se la punyeta, el que van fer és unir esforços i presentar-ho junts i vendre-ho com un moment Stephen King, no? Doncs això, aquest tipus d'actuacions que tendeixen a confluir esforços i a sumar, jo crec que són més necessaris que mai, en lloc que cadascú vagi per la seva. Llavors, cadascú ven el seu llibre, vull dir, l'altre va vendre el seu Stephen King i Males Herbes el seu, però ens va obligar als mitjans a parar atenció en una cosa que si hagués estat dispersa no ens hagués cridat l'atenció. Per tant, jo crec que això és important. També hi ha ara un col·lectiu de llibreries que són cooperatives que també s'han coaligat confederat per fer una mica de pinya. Bé, aquests són llibreries que podrien negociar una mica de marge. És a dir, en lloc d'un 30% potser podrien aconseguir un 32, un 33. És a dir, que són llibreries molt petitones, però que juntes sumarien més si a l'hora de negociar amb grans comptes doncs poden fer això. No? Ja fa temps va existir una cooperativa de llibreries que es deia Bestiari, la va tancar perquè no se'n van sortir. Van obrir una llibreria que era només de la cooperativa, no funcionava, van haver de tancar, al Born, el centre cultural. I bueno, hi ha hagut aventures en aquest sentit que han funcionat un temps i quan s'ha acabat aquest temps ens han mort. No? Bé, les coses també tenen cicles vitals, però jo crec que ara més que mai és imprescindible col·laborar i cooperar i no pensar que tu sol te'n pots sortir. No? Molt bé. Algú vol fer una última intervenció? Bé, doncs, si us sembla, donarem per acabada la sessió. Deixeu-me parlar mig minut només. Primer agrair tant a la Fe com al Bernat la seva participació. Gràcies per ser-hi. Estem fent un programa que tindrà des de recitals poètics, aquestes converses sobre periodisme de llibres, i era interessant que diguéssim, aquests actors que sou vosaltres del sector, sobretot tu, Fe, que ets la que demà té un dels dies més importants de l'any, encara que sigui trastocat. I estic fent una videoconferència, imagina't. Imagina't. Però segur que també anirà molt bé. I jo, almenys, Albert Forns, llavors, busqueu-me el dia 24, crec que serà un bon Sant Jordi confinat. O sigui, via el que hagués hagut de ser fa unes setmanes, ostres, tothom s'està organitzant, qui més qui menys està fent les seves llistes i d'alguna manera, potser amb l'ajuda de després una cosa al juliol que serà o no serà, però d'alguna manera us salvarem, això. Només deixeu-me dir-vos, comparteixo un momentet la pantalla, perquè m'agradaria que veiéssiu els convidats de demà. Els convidats de demà, demà és el Jordi Oriol, perdó, és un sol convidat, però el que farem serà un taller de twerking literari. Serà a les 11 del matí i us animo que hi participeu. Sembla, ostres, no, jo només escolto les conferències però no m'hi poso. Feu-vos, animeu-vos-hi, perquè el Jordi Oriol és un showman absolut i a la vegada el que us farà fer és interessantíssim i divertidíssim, no? Vull dir que traurà el poeta que porteu a dins en tots vosaltres, no? I llavors, el Jordi només ens ha demanat que per demà a les 11, els que us hi afegiu, el que hauríeu de fer és tenir una petita descripció de vosaltres, o sigui, parleu de vosaltres escrita en unes 5 línies. Per tant, us animo a que prepareu aquesta descripció en 5 línies de qui sou vosaltres, no sé, més humorística, menys, i ell us farà que la trastoqueu, la doblegueu i la capgireu de dalt a baix. Ens trobem demà a les 11, rebreu també novament l'enllaç de Zoom per correu electrònic i moltes gràcies per ser-hi una altra vegada. Fins demà. I que tingueu bon Sant Jordi. Gràcies a tothom. Adéu. Adéu a tothom. Molt bé.